Voldria començar la meva intervenció amb unes breus paraules de benvinguda a aquesta nova edició del curs de correcció de català organitzat per la UIMP, la Universitat Internacional Menéndez y Pelayo, que iniciarà les seues activitats en les pròximes setmanes. I en primer lloc també voldria expressar la meva satisfacció per l'alt nombre d'inscrits, de matriculats en el curs, pràcticament una vintena d'estudiants procedents de tot el domini lingüístic català, tant del sud com del nord i centre del país valencià com de Catalunya i Mallorca. El curs de correcció de català, que evidentment es pot cursar per ell mateix com una matèria independent, s'emmarca de tota manera dins d'un programa, d'una oferta educativa més àmplia, conjuntament amb el curs de correcció d'espanyol, el curs d'edició de textos medievals, el curs sobre propietat intel·lectual i el de gestió editorial. Una sèrie de matèries, de temes, de cursos especialitzats relatius al món del llibre, a la indústria editorial, que d'alguna manera constitueix una novetat dins de l'oferta acadèmica o universitària al nostre país. Efectivament, en el cas del món de l'edició, en el cas de la indústria del llibre, no es comptava fins fa molt poc amb una formació diguem-ne acadèmica, reglada, formal, sinó que sobretot es basava, els diferents coneixements especialitzats dins d'aquesta indústria, es basava sobretot en l'experiència, en l'habilitat, en la perícia dels professionals de l'ofici, dels professionals d'esta indústria, des del tipògraf, que aprenia el seu ofici en la linotípia, fins als dissenyadors o els comercials. Pensem que no és una cosa exclusiva de la indústria del llibre, sinó, per exemple, també del periodisme o d'altres matèries relacionades amb el món de la cultura o de la comunicació. El periodisme era una activitat professional que s'ensenyava, per dir-ho així, davant la màquina d'escriure, en el telèfon, al costat del telèfon, en l'oficina, en el despatx del periodista, i només molt recentment, en l'àmbit acadèmic espanyol, han començat a sorgir les facultats de periodisme, de ciències de la comunicació. En el cas de l'edició ha passat una cosa similar. Les activitats professionals relacionades amb l'edició, amb el món del llibre, l'adquisició de coneixements, de pràctiques relacionades amb la indústria del llibre, no han rebut fins ara una atenció acadèmica, no hi havia a la universitat una oferta singularitzada, especialitzada en el món del llibre, sinó que, com ja dic, en el cas del periodisme, s'ensenyava o s'aprenia al peu del canó, davant la linotípia, en el despatx dels correctors, on els correctors corregien les galerades dels llibres, o els comercials, els distribuïdors, en fi, era un món, en certa manera, tancat, endogàmic, basat sobretot en l'experiència. Només molt recentment
algunes universitats, en col·laboració amb empreses o amb indústries editorials, han començat a oferir màsters d'edició. Un d'estos màsters és el que vam iniciar fa uns anys en la Universitat de València, juntament amb la Universitat Autònoma de Barcelona i l'AEUE, l'Associació d'Editorials Universitàries Espanyoles, dedicat o pensat a formar professionals de l'edició, amb un ensenyament no sols teòric, sinó també pràctic. En l'origen d'aquell màster d'edició estan els cursos que ara oferim, els cursos especialitzats, els cursos singularitzats que ara oferim en la UIM, que es poden estudiar, es poden seguir de manera independent i online. Independent vol dir que no cal cursar tot el màster, no cal cursar totes les matèries, tots els cursos, sinó que l'estudiant pot elegir entre les distintes matèries o, naturalment, pot, si ho vol, cursar-les totes, des de correcció de català, correcció d'espanyol, el projecte editorial, la propietat intel·lectual, etc. I a poc anirem també ampliant les matèries ofertades. M'agradaria fer unes breus al·lusions tant al que és el llibre com al que és la correcció. Evidentment, vivim uns temps d'acceleració tecnològica en el que hem passat, sense donar-nos compte, de la revolució industrial del segle XIX a la revolució informàtica de finals del segle XX, a la revolució de les tecnologies dites, tecnologies de la informació i la comunicació, i això ha afectat, com no podia ser d'una altra manera, a la indústria del llibre. Ha afectat la forma mateix del llibre, com ha afectat els periòdics, com ha afectat la manera d'aprendre la realitat, de seguir les notícies. En definitiva, les noves tecnologies han afectat fins i tot la concepció que tenim del llibre i de la lectura. En canvi, el llibre en ell mateix no ha canviat tant. El llibre, al llarg de la seva història, ha canviat moltíssimes vegades de format. No és la primera vegada que muta, que transforma la seva pell. El llibre inicialment era un còdex, era un rotllo de papir que calia anar obrint per anar llegint. Del rotllo de papir en l'antiguitat es passa en l'edat mitjana al còdex, un llibre similar al que hem conegut fins ara, però sobre pergamí i escrit a mà, el manuscrit. El pergamí més tard seria substituït pel paper i el text manuscrit seria substituït pel text imprès, la revolució de Gutenberg, la revolució de la impremta. Ara vivim una nova revolució i en comptes de papir, pergamí o paper, ara el nou suport és el suport informàtic, és el llibre electrònic o és el llibre digital, no és el mateix, o és el llibre multimèdia, encara molt més complex. El que vull dir és que, amb independència del format, sobre paper, sobre pergamí, sobre una pantalla electrònica, i amb independència també de si està escrit a mà, si està escrit a màquina, si està escrit amb un teclat d'ordenador, el llibre, com a vehicle d'idees, com a vehicle de coneixements, continua sent substancialment el mateix. I les tasques associades al llibre, a l'edició del llibre, no han canviat tant. Han canviat respecte al que és el suport. Ara la impressió ja no és
necessària, tot i que continuen imprimint-se llibres, però el suport electrònic pot acabar amb la impressió, però n'hi ha altres tasques que continuaran i que es faran cada vegada més exigents. Són les tasques més intel·lectuals, per exemple, la correcció. La correcció és importantíssima. En els últims anys, el preu dels llibres, de la manufactura d'un llibre, s'ha reduït considerablement. Ha baixat moltíssim. La tinta, el paper, la reproducció, la impressió digital, tot això ha abaratit enormement els costos. En canvi, uns costos que es mantenen més invariables, més estables, són els costos intel·lectuals. I no estic parlant únicament de l'autor del llibre, sinó de l'editor del llibre, que en aquest cas podem concedir-li tal honor al corrector. El que fa llegible el llibre, el que corregeix el llibre, el que l'ajusta a unes normes de lectura, és el corrector. La importància del corrector és enorme. Hi ha editors que han volgut prescindir d'esta figura, de la figura del corrector, perquè és cara, perquè efectivament és un treball intel·lectual que cal pagar i cal pagar bé. I hi ha editors que pensen que es pot prescindir del corrector. Per què? Perquè, per una banda, l'autor, sobretot en l'edició universitària, si és un professor universitari, ja sabrà escriure. Per tant, per a què cal un corrector que el corregisca? Si ja se suposa que l'autor sap escriure correctament. I en segon lloc, perquè si a pesar de tot el llibre està mal escrit i no està corregit, la culpa no és de l'editor, sinó que la culpa és de l'autor. Bé, això és un error enorme, perquè la culpa d'un llibre, en el bon sentit i en el mal sentit, són responsabilitat, en última instància, de l'editor. I el que contribueix, juntament amb moltes altres coses, però el que contribueix fonamentalment a la qualitat d'un llibre, a l'excel·lència d'un llibre, a la diferència entre un llibre ben editat i un llibre mal editat, és el corrector. Perquè quan parlem d'un llibre ben editat no estem parlant solament d'una qüestió de disseny, de paper, de format, d'elements externs o formals, sinó que parlem fonamentalment de la llengua en què està escrit, de qüestions ortogràfiques, tipogràfiques, estilístiques, que són les competències d'un corrector d'edició. Un corrector que no és solament un corrector d'errates, d'errors a l'hora de composar el llibre, errors normals, habituals, de qui ha teclejat el text. No es tracta solament d'errors ortogràfics, distraccions, desconeixement, sinó que poden haver, més enllà dels errors, qüestions estilístiques, qüestions d'aclarir un text, de fer una frase o un paràgraf més legible, i en aquest sentit, insistisc, la funció del corrector és clau, és importantíssima. I per això hem pensat que valia la pena dedicar un curs dins d'aquest programa educatiu en general sobre el món de l'edició, un curs a la correcció, distingint per un costat les llengües, la correcció en espanyol i la correcció en català. I bona prova que d'alguna manera estàvem encertats en pensar que era necessari és el fet que hàgim repetit ja tants cursos, que estem ja en la cinquena edició i que ja continua havent una matrícula tan alta per part d'estudiants interessats en cursar-lo procedents, com deia abans, de tot el domini lingüístic català. Bé, jo voldria acabar la meva intervenció després d'haver fet aquest panegíric de la correcció com a
element capital, fonamental de l'educació en edició, de la formació acadèmica en edició, parlant-vos del curs o més concretament de la figura del seu professor. El curs té com a professor un veritable professional, un lingüista de reconegut prestigi que ha treballat en els mitjans de comunicació, que ha treballat de corrector en Canal 9, Ràdio Televisió Valenciana, en fi, en diverses empreses i institucions educatives com és Víctor Xercavins. Crec que en ell esteu en molt bones mans, crec que estareu satisfets del seu mestratge al llarg de tot aquest curs i sapieu que en qualsevol moment o per a qualsevol dubte ens teniu a la vostra disposició, tant a ell, al professor que impartirà el curs, com a mi, com a director d'aquest curs i en general tot l'equip educatiu d'aquest programa més ambiciós que oferim en la UIMP. Bon profit i que li traieu el màxim benefici possible a aquest curs. Moltes gràcies. Abans de començar, voldria agrair a la Universitat Internacional Menéndez Pelayo i especialment a la direcció de la Seu de València, moltes gràcies a Agustín Domingo Moratalla, pel fet d'haver acollit aquest curs d'especialització de postgrau en correcció de català. Em consten, personalment, les facilitats oferides per aquesta institució i l'interès mostrat per poder-lo oferir, sobretot gràcies a l'obstinació del professor Guillermo Quintàs i la complicitat de Joan Carles Girbès, secretari del curs, i del seu director, el catedràtic Antoni Furió. Els tres, des dels seus respectius àmbits acadèmics i laborals, són plenament conscients de la importància que tenen els correctors de textos en el procés de l'edició i en la qualitat final del producte editat. Ara presentem una nova edició d'aquest curs en línia. El nostre postgrau d'especialització en correcció de català s'afegeix a la família de cursos relacionats amb l'edició i les indústries culturals que s'agrupen en la càtedra d'edició Arnau Guillem de Brocar. Aquest postgrau va néixer amb l'objectiu d'especialitzar el treball de la correcció de textos, ja que a pesar que es pot pensar que qualsevol persona amb coneixements de la llengua o amb una sòlida formació humanística o fins i tot amb estudis de filologia pot estar preparada per a exercir de corrector de textos, el ben cert és que cal una formació específica. Sovint, aquests coneixements s'adquireixen de manera autodidacta i voluntariosa, ja que aquest aspecte de la llengua, relacionat especialment amb el món de l'edició, però no solament amb aquest, té ben poques ofertes acadèmiques que oferisquen una formació en aquesta àrea. Aquest buit és el que volem contribuir a omplir amb aquest curs d'especialització de postgrau en correcció de català. Primer de tot, i per delimitar el curs, cal dir que aquest no és un taller de gramàtica, ni tampoc un curs d'escriptura. Aplicarem i comentarem la normativa acadèmica, entenent com a normativa acadèmica aquella emanada de les institucions normatives reconegudes en el nostre àmbit lingüístic. És a dir, seguirem la normativa de l'IEC, però també farem esment a les normes establides per l'Acadèmia Valenciana de la Llengua. Oferirem pautes perquè detecteu de manera ràpida les errates i incorreccions dels textos. Aprendreu a intervenir-hi de forma eficaç, però subtil alhora, ja que no hem d'oblidar mai que som correctors i no coautors dels textos. I sobretot, donarem orientacions a l'hora de prendre decisions pel que fa a la unificació de criteris, possiblement una de les tasques més complicades de la figura del corrector. En definitiva, la pretensió d'aquest curs és oferir la formació necessària per a poder encarar de manera professional tota classe de treballs relacionats amb la correcció lingüística i tipogràfica d'un text, qualsevol que siguin les seues característiques. S'ha concebut tenint en compte aquest marcat vessant professional
i els principals objectius que pretenem assolir són els següents. En primer lloc, conèixer i aplicar els principals criteris de correcció d'estil i tipogràfics. En segon lloc, conèixer i aplicar les normes de composició d'una publicació. En tercer lloc, conèixer i aplicar de forma actualitzada les normes gramaticals tenint en compte la variació lingüística. En quart lloc, conèixer les diferents fases del procés d'edició d'una publicació. En quint lloc, establir i aplicar els criteris d'intervenció en els textos i, finalment, aplicar correctament l'estil editorial marcat prèviament per l'editorial o el client. Llibre d'estil, pautes, etc. Vull aprofitar també aquest lloc per comentar que el model lingüístic que usaré en el curs i en la comunicació amb l'alumnat serà l'utilitzat per les universitats valencianes, validat per l'Institut Interuniversitari de Filologia i, concretament, l'usat pel Servei de Política Lingüística d'aquesta institució. Aquest model coincideix, tret d'alguns aspectes concrets com ara l'ús de l'accentuació general, amb el que recull la Guia d'Usos Lingüístics referendada per l'Institut Interuniversitari de Filologia Valenciana, obra de referència a les universitats valencianes. Entenem que la diversitat de procedències de les persones inscrites en el curs ens havia de fer optar per un model únic de comunicació i relació amb elles. L'equip tècnic i docent responsable del curs ens hem decantat per emprar el model universitari valencià, un model culte i digne, les divergències del qual respecte del català estàndard del Principat, per posar un exemple, són mínimes i fàcilment assumibles per qualsevol alumne del domini lingüístic. Òbviament, cada alumne podrà usar l'estàndard que consideri oportú en les seues comunicacions i treballs per al curs. En l'apartat pràctic, i sempre que la plataforma informàtica ho permeta, els exercicis tindran en compte les possibles i variades solucions. En cas que no siga possible oferir diverses opcions correctes, s'hi indicaran o s'hi oferiran les alternatives en el fòrum del curs. Ara passarem a explicar l'estructura del curs. El curs es divideix en 6 unitats. En la unitat 1, que s'anomena la correcció, tractarem aspectes com la figura i les funcions del corrector, els tipus de correcció, els signes de correcció, els manuals d'estil, la metodologia de treball i les parts del llibre, ja que, encara que és cert que els correctors de textos i assessors lingüístics no només es mouen en l'àmbit editorial, no és menys cert que l'ofici de corrector de textos està íntimament lligat a l'edició física de llibres. En la unitat 2, dedicada a les convencions ortotipogràfiques, comentarem i aprofundirem aspectes convencionals que qualsevol corrector ha de conèixer, els tipus de lletra, els signes de puntuació i altres signes gràfics, l'ús de majúscules i minúscules, les abreviacions, els nombres i números, i les citacions, notes, referències bibliogràfiques i el tractament de la bibliografia. La unitat 3, aspectes ortogràfics i gramaticals, és la més extensa. Hem de comentar que aquesta unitat no pretén ser una visió ni una revisió exhaustiva dels aspectes ortogràfics i gramaticals de cada apartat tractat, encara que en alguns casos sí que es recorde més profusament la normativa. Per això hi ha les gramàtiques i els compendis. La nostra intenció en aquesta unitat és tractar aquells aspectes que poden plantejar dubtes i que cal que el corrector tinga presents a l'hora d'enfrontar-se als textos. Comprendrà des dels signes diacrítics auxiliars, les variants formals, el gènere i el nombre, els numerals, els pronoms, fins a la morfologia verbal i la sintaxi verbal o les dissemblances en la tonicitat i les veus biaccentuals. Les unitats 4, 5 i 6 tindran una extensió menor. En la unitat 4, dedicada a l'estil, tractarem alguns aspectes problemàtics pel que fa a la sintaxi i la morfologia. La unitat 5 la dedicarem a comentar aspectes relacionats amb el lèxic. I finalment, en la unitat 6, onomàstica, oferirem succintament algunes qüestions sobre el tractament de la toponímia i l'antroponímia en els textos. Cadascuna de les unitats consta bàsicament de A. Blocs teòrics d'aspectes específics, B. Una o més lectures relacionades amb la matèria tractada en la unitat que ens serviran per aprofundir coneixements o com a element de debat en els fòrums, C. Optativament, pot haver-hi documents annexos per ampliar informació, D. Treballs.
Aquests treballs serviran de reforç dels coneixements adquirits i de preparació de l'avaluació final del curs i tindran un pes considerable en la nota final. Consistiran en la correcció dels textos proposats, que seran de diverses tipologies, periodístics, divulgatius, publicitaris, bibliografia i, evidentment, literaris. Per tal que practiqueu més la correcció de textos, es posarà a disposició dels alumnes textos per a esmenar amb models corregits perquè el mateix alumne els compare amb la seva correcció. I, finalment, exàmens. A cada agrupació de blocs teòrics li correspondrà un examen, que s'haurà de superar almenys amb un 7 perquè faça mitjana amb la resta d'exàmens i treballs del curs. Respecte als exàmens, que tindran un temps màxim fixat per poder-se fer una vegada l'alumne l'òbriga, vull comentar-vos, encara que ho advertirem també en els fòrums, que haureu d'anar molt alerta, llegir molt bé els enunciats i fixar-vos en la classe de resposta demanada, bé si és marcar una opció, diverses, arrossegar una única opció fins a un 8, el que sigui. Com en el cas dels treballs, en la majoria dels blocs es posarà a disposició de l'alumnat exàmens exercicis voluntaris i no computables per a la nota per a practicar abans de fer l'examen obligatori. Cada unitat, a més, té un fòrum específic en què es podran ampliar aspectes teòrics, comentar les lectures o plantejar altres qüestions. Aquest postgrau pretén tindre una orientació pràctica en què la vostra implicació, disponibilitat i esforç seran fonamentals a l'hora d'assimilar els continguts treballats en el curs. Em trobareu a la vostra completa disposició per comentar i resoldre qualsevol dubte que tingueu relacionat amb la matèria o amb la dinàmica i funcionament del curs. Tot l'equip desitja que el curs que posem al vostre abast complisca les vostres expectatives i responga a les vostres necessitats. Moltes gràcies.